ens serveix, i aquest és una mica l'objectiu últim, no? Perquè ells ho passin bé, perquè ells gaudeixin fent aquestes diferents activitats, les més lúdiques, les més culturals, les més esportives, les més de salut, etcètera, etcètera, però sobretot per reconèixer el valor que té la gent gran en una societat i en aquest cas en una ciutat. No? Allò que ens aporten, allò que han fet durant tota la seva vida i allò que estan fent encara avui en dia molts d'ells, allò que ens aporten al seu entorn. I aquest sentit d'homenatge està al darrere de tots aquests actes.